Les Lesson Activity Toolkits són activitats en Flash que estan contingudes en el programa Smart Notebook. Anem a veure concretament les Keyword Match, que són unes activitats que ens permeten unir paraules amb les seves definicions. Aquí tenim una activitat ja realitzada en la qual tenim les definicions, objecte amb 4 potes que serveix per seure, i hauríem de buscar la seva paraula. Per tant, en aquest cas seria cadira i la situaríem aquí. Anem a mirar les altres, la goma d'esborrar, el llapis, que el fem servir per escriure les fitxes, és a la paret i escrivim amb el guix, la pissarra, i aquestes dues anem a posar-les barrejades, ens equivocarem per veure què succeeix quan intentem comprovar si està bé o no. Anem a comprovar-ho? D'acord. Les que estan bé ens les marca amb un tic de color verd i les que estan malament amb una creu. Si fem un reset, podem tornar a començar l'activitat, ens barreja les definicions i ens barreja també les paraules. Anem a veure com es realitza. Anem a la galeria i dins de la galeria hi trobem les Lesson Activity Toolkit. Entrem a les activitats i dins de les activitats busquem Keyword Match. Ens sortiran 6 activitats que són les mateixes però canviades de color. Si volem en blau, doncs vinga, anem a fer-la en blau avui. Vale. Anem a redimensionar-la, és massa gran. Vale. Doncs bé, anem a editar. Aquí tenim la paraula i aquí tenim la descripció. I inclús hi podríem posar una imatge en aquest espai. La paraula, per exemple, és cadira i la seva descripció és objecte amb 4 potes. D'acord. Anem a definir una altra paraula, per exemple, llapis, objecte que serveix per escriure, i podríem definir també, per exemple, pilota. Vale. Dona que serveix per jugar futbol, com a bàsquet, com a punts suspensius. Podríem definir fins a 8 paraules amb les seves 8 descripcions corresponents. Anem a comprovar aquestes 3 com ens ha quedat. Ok, i ja tindríem les 3 paraules amb les 3 definicions barrejades. Anem a situar-ho, llapis i pilota. D'acord, doncs bé, les hem contestat totes 3 correctament. Si ara féssim un reset, podríem tornar a començar a realitzar l'activitat.